Uf, quina calor! Aquest final de primavera sembla més aviat mitjans de juliol. Perdoneu, missatge de ma mare. Sap que estic filmant, què vol ara? Marta, t'has posat la crema solar. Com ho endevina sempre? Just avui no la porto posada, i ho reconec, a vegades fa molta mandra. Però les mares tenen certa intuïció, perquè tots sabem que els raigs ultraviolats són molt perillosos per la pell. Ara bé, el que no tothom sap és que el sol pot ser més intens segons on ens trobem. A la platja cal sumar-hi el fet que la sorra i l'aigua actuen com a miralls. No només absorbeixen, sinó que també reflecteixen part de la radiació solar i per tant la fan rebotar cap a nosaltres. Així que no us refieu, tot i que el dia sigui ennuvolat. I si sou més de muntanya, vigileu també. Tot i que no us sembli, aquí els raigs UVA han de travessar menys gruix de l'atmosfera, per tant ens arriben de manera més directa. Potser ens broncejarem més de pressa, però el risc de cremades també s'incrementa. Ja ho veieu, el sol ens alegra la vida, sí, però també ens la pot complicar. Així que gaudim-ne, però amb cap.